En el programa d'aquesta setmana, la secció de lliçons de pitch ens ensenyen què és el PAT. El que fa el reportatge d'aquesta setmana és el torneig social Cafeteries Ivan. El preparador físic Xavi Mainou ens ensenya alguns exercicis d'estirament per després de jugar al pitch. El monitor esportiu José Luis Zudaire ens mostra jocs d'approach pels més menuts. I recordeu que al final del programa trobareu l'agenda de pitch en PAT. Hola, molt bones i benvinguts a Franciac, a l'Escola Swing Factory, acompanyats, evidentment, amb la Montse. Què tal, Montse? Molt bé, Gerard, aprenguent molt. Bueno, perfecte. Avui el que farem és practicar una miqueta el PAT. Hi ha una dita sobre el PAT que vam dir sempre que diu el drive de la glòria i el PAT la victòria. Sempre diguem que el PAT és el més important perquè és on ha d'estar tot molt més calmat. Entrem en el green i hem de començar a tranquil·litzar una miqueta el sistema nerviós. Llavors, amb el pat és important l'alineació i com ens hem de col·locar davant de la bola. Però també el grip. Aquí canviem el grip. No el agafem igual que com estiguem tirant boles, com el swing. Sinó el que farem aquí és obrir una mica més les palmes de les mans. Per què? Perquè m'interessa que treballem la part més alta. Per tant, la part baixa, el que és les cames, no es mouen, només treballarà el que és la caixa. Sí? Llavors, amb la mà esquerra primer, com sempre, obrint una mica la palma de la mà, vale? Com podeu veure aquí, i ara el que farem és obrir aquest dit d'aquí i posar la mà a sota. Aquest dit quedarà fora de la palma. Llavors, què passa? Que les dues palmes de les mans queden més obertes, i és molt important, per poder obrir una mica més la caixa. Vale? Per tant, sempre agafarem aquest grip, no creuem si no el deixem penjant. Bé, col·loquem la posició de la cara del pal. Molt bé, alinea l'objectiu i t'ha posat aquest pal perquè t'alinies, vale? Sí, perquè jo, a veure, sí. Jo m'encarava sempre amb els peus al forat, llavors això jo no ho estava fent bé. Exacte, no. En aquest cas, el que hem d'imaginar-nos, per exemple, aquests pals te marquen és la línia de la dreta és la que apuntarà la cara del pal a l'objectiu. En aquest cas, el pat és recte. Per tant, la cara del pal a l'objectiu. I és aquesta la línia que et marcarà. I els peus han d'anar paral·lels a aquesta línia. Per tant, vol dir que no hem d'apuntar al forat amb els peus, sinó paral·lel. Vale? Llavors, la col·locació del cos? Ah, la col·locació del cos, una molt bona pregunta. Per saber si estem ben col·locats, si estem prou a sobre, perquè aquí és important veure la línia imaginària, hem d'estar molt a sobre de la bola. Com? Si deixéssim caure una bola a l'altura dels ulls, hauria de caure a sobre de l'altra. En aquest cas, et falta una mica més, Montse. A veure, baixa una mica més l'esquena. Aviam, deixem caure. Encara una mica més. Imagina't lo davant i lo a sobre que tens que estar. Sí? En aquest cas, vale. Ara intentem moure la cara del pal en relació a l'objectiu, sempre amb la part baixa quieta i només movent la caixa de dalt. Sí? Bon grip. Anem a provar-ho. Molt bé. Entrat. Plasticada. Molt bé. Ara, no ens oblidem, no ens oblidem. Molt important. Col·loca't un altre cop en posició, Montse. Aquí, sobretot, Montse, és molt important que la cara del pal sempre vagi en relació a l'objectiu. Ni obrim cap a dintre ni cap a fora. Sempre en relació a l'objectiu i paral·lel a la línia imaginària dels peus. Com ha pogut veure, la Montse ho ha fet a la primera. Per tant, pugeu-vos els dos pals i practiqueu molt. Bé, doncs, la Montse li ha anat correcte, aquest pat, eh? A veure si us va igual a vosaltres. It's just a dream. Just to be a Estem al Pitch & Pat de Platja d'Aro, situat al centre de la Costa Brava, on avui s'està celebrant el torneig de cafeteries Ivan
torneigs en modalitat individual que han començat a jugar a les 9 del matí. La gent s'està trobant en un dia perfecte per la pràctica d'aquest esport i entre els jugadors trobem des de nens de 7 anys fins a senyors de 85 anys que estan disfrutant d'aquest esport. Aquí al Pitjampat de Platja d'Aros trobareu un recorregut de 18 forats molt atractiu, obert des de les 8 del matí fins que se'n vagi el sol, on podreu disfrutar d'un entorn molt agraït i molt agradable. Esperem que tots us apunteu a venir i a gaudir d'aquest nostre esport. Benvinguts, estem a les instal·lacions de Can Cuyàs i avui tenim a l'Álvaro per treballar amb nosaltres. Què tal, Álvaro? Una sèrie d'exercicis que són nada més i nada menys que els estiraments que vull que feu després del vostre partit de pitxampat, d'acord? Aquests estiraments que mai feu perquè anem al bar, perquè això, perquè l'altre, doncs res, intentem no tenir excuses, no? Ok? Sembla bé? S'intentarà. Vale, perfecte. Intentem començar a través de dalt a baix, fer una seqüència seguida i aquests estiraments, igual que ja vam dir, amb aquest treball d'estiraments durant la partida de pitxampat, els farem de 10 a 20 segons, sense rebots, d'acord? Començarem amb el treball de coll. Vinga, anem a estirar amb les mans darrere i tirem el cap cap a baix, amb les cames sempre arronsades, seguim cuidant la nostra zona lumbar. Vale, podem tancar una miqueta més els colzes. Vale, perfecte. I estirarem, 10-20 segons. Val? Penseu que hem fet un exercici durant unes aproximadament 2 hores i mitja, poden arribar 3 en competició, 3 i poc. Vale. I anem a intentar estirar tota aquesta zona que ha treballat i s'ha tensat. Val? Ara estirarem tota la zona del trapeci i el coll. Si recordeu, vam estirar ja aquests exercicis amb el Gonzalo. I avui repetim.
Impliquem trapeci, impliquem coll. Perfecte, Álvaro. Tot això sempre ho farem a banda i banda, sí? A dreta i esquerra. Ara passem a l'ombro. Anem a estirar. Vale. Gonzalo fa una rotació i fa un treball dinàmic. Està anant i està tornant. Està bé? Vale. Sempre que anem a buscar els extrems o ens quedem amb l'estirament, inspirem, aspirem. Val? Compensem amb la respiració, molt important. Molt bé, perfecte. Anem a estirar ara el pit. Sí? Vinga, anem a implicar. I ho podem fer en parelles. Juntem les mans, juntem els colzes i ens girem. Ens donem l'esquena. I aguantarem aquí 10 segonets, 15. Perfecte. I farem el mateix exercici amb l'altre braç, amb l'altre costat, d'acord? Perfecte, doncs seguim. Anem treballant ara ja zona de cuixes. Anem a reincidir en un estirament, que és el de quàdriceps, senzill. Val? Aguantem la cama així per darrere. Perfecte. Si agafem el peu amb la mà contrària, notarem que a més del quàdriceps pujarem ja fins aquí, aquesta zona recta anterior, i el psoas ilíac el podem implicar amb l'estirament. Molt bé. Recordem que aquest exercici el podem fer també durant la partida. Val? Es carreguen pujades, baixades, es carreguen els quàdriceps, s'han d'estirar. Molt bé, perfecte. Doncs ara el que anem a fer és estirar tota aquesta zona d'aquí. Com hem acabat la partida i ens podem tranquil·lament buscar un espai per fer estiraments, ens posarem en una colxoneta, en forma de quadrupèdia. Són les mans al terra, que les posarem al revés, i els genolls. I a partir d'aquí, cadascú, segons la seva flexibilitat o elasticitat muscular, el que farem és seure més o menys enrere. L'Àlvaro està tirant aquí. Tira, no? Notes bé? Sí, sí. Vale, perfecte. Tota aquesta zona de l'avantbraç. Molt bé. I ara participa una tovallola amb nosaltres. Álvaro, seus. Quedes assentat. Vale. Plega'm una cama. I així, tu més incorporat. Vale. Llavors utilitzarem la tovallola. Per què? Puja'm la cama aquesta, la passarem per aquí, pel mig del peu. I fixeu-vos, és una manera de fer 2x1, oferta, bessons isquiotibials, d'acord? D'aquesta manera, amb el grip aquí a la tovallola, el que no fem és treballar forçant, pots baixar el cap, treballar forçant ni les cervicals ni l'esquena. Si no fem servir la tovallola, segurament no arribaràs a agafar el peu i has d'anar a buscar-lo, has d'anar a pescar. D'aquesta manera, així, treballem molt més tranquils, més estables i notem molt més tota la tirada aquí als isquios. Bueno, ara anem a fer l'últim. Ens anem a posar de costat. Molt bé, braços oberts. Impliquem la cama aquesta, que ens en va a l'altra banda. Aquest és un estirament molt important. Ens implica tota aquesta zona de glúti, de caderes i després el quadrat lumbar, una zona de càrrega amb tota la partida i amb tots els swings que arribis a fer amb la teva vida. Vale, molt bé, estira't i anem a fer el de glutis. Sí? Vinga, posa'm una cama sobre de l'altra. Vale, perfecte, intenta aguantar el cap a baix. Molt bé. I encreua la cama per sobre, estem agafant el genoll de baix, impliquem l'estirament en el gluti de la cama esquerra. També mantenim l'estirament. 10-20 segons. Cap amunt. Perfecte. Molt bé, què tal, Álvaro? Molt bé. Bé, estiradet? Mira, estirar. Bueno, recordeu que és un esport asimètric. Sempre intentem estirar una cama i l'altra. Sempre compensar braç i braç, d'acord? Doncs fins aquí la secció de preparació física. Us espero a les instal·lacions de Can Cuyàs per fer bons treballs. Tornem a estar aquí al Pitx Empat de Vallès Romanes, amb l'escola, que tenim els nostres alumnes aquí preparats, un equip a un costat i a l'altre, per seguir fent l'approach. Avui practicarem l'approach amb uns objectius, tant per als que són d'iniciació o els que tenen més ja pràctica, més de competició. L'únic que aquesta vegada l'hem complicat una miqueta més, perquè hem pujat una reta entremig perquè saltin, ens obligui a que el cop estigui més ben fet i pugui saltar i a esquivar la xarxa. El que consisteix, doncs, evidentment, és que la bola ens entri dintre de les dianes, com més precisió, doncs, tindrà més puntuació, val? Però sempre acabin a dintre. I, a més, el que hem de consisteix és que no passi de la nostra red. Aquest serà l'equip blanc, l'equip groc
Llavors, si les boles es passen en l'altre equip, aquestes boles quedaran en l'altre per aconseguir més puntuació. O sigui que, a més de fer l'approach bé, hem de buscar el que diem sempre, l'1 i el 2, la força, que sigui la justa i necessària perquè la bola acabi dintre del nostre camp. Miquel, vinga, com ho hem de fer això? Quins procediments hem de seguir? Quin ordre? Les mans... Primer, comencem... Amb què comencem? El pal. El pal, és el que dona la direcció, val? El que marca la direcció. Després... Les mans. Les mans i, per acabar... El peu. Els peus, val? Tot això per alinear-nos al nostre objectiu, d'acord, que és la diana. Val? I el més important de tots ara, que consisteix és... Tenim una red, però no haurem de picar la bola. L'haurem d'aixecar. L'haurem d'aixecar, no? I doncs això vol dir que el pal ens ha de venir per sota de la bola perquè ens pugui evitar aquesta red i calcular la força. Val? Com calculem la força? Amb l'1 i el 2. L'1 i el 2, val? Doncs si volem que una distància sigui més curta, l'1 i el 2 serà més curt. Sobretot, normes de seguretat, nois. Tirarem una bola cadascú, val? Hi ha dos conos a darrere fins que no hagi acabat de jugar i hagi anat a darrere, el següent no pot avançar. D'acord? Vale? Doncs vinga, endavant, quan vulgueu. Què ha passat aquí, Emma? Més llarg, no? Va, el 1 i el 2 més llarg perquè pugui passar. Cistella i veniu a recollir les boles. Vale, doncs vinga, tornem-hi.